En comunitat i espai públic no hi veiem iniciatives per transformar els espais de barris, hi veiem reposicions i millores que són molt necessàries i que el regidor ha comentat, però que no serveixen per transformar al nostre parer. No hi veiem als pressupostos de 2023 canvis relatius a una mobilitat més sostenible. De fet, l'únic canvi que ha viscut aquest poble en els darrers anys per a les persones que anem en bicicleta ha estat l'aparició d'uns cartells amenaçant amb multes al carrer Major i, afortunadament, també iniciatives particulars de bicibús escolar. Cap gest del govern que haguem percebut per fomentar l'ús de la bicicleta com a mitjà alternatiu al vehicle. No hi veiem tampoc intencions d'ampliar la freqüència d'abusos en punts calents i que a curt o mitjà termini poden ser estratègics pel poble, com la plaça Muriel Casals, on cada dia hi passen cap a 1.000 persones. Sabem que hi ha un pla de mobilitat en marxa, però hi ha certes mesures que són estratègiques i profundament polítiques i que es poden començar a implementar i si cal modular més endavant quan una consultora tècnica les optimitzi. Finalment, si entenem la comunitat com el benestar de les persones, no hi veiem tampoc partides que vagin més enllà del casal d'avis per al col·lectiu de persones grans i no hi veiem tampoc partides relatives a la piscina municipal de la que es va alliberar l'espai el juny del 2020. Entenem que el calendari no està previst que l'execució sigui imminent.